ขอบคุณครับผมรอเดี๋ยวมาแน่นอนAyo. Suposo que ara es pot veure que la situació aquí a Bangkok és molt crítica. Bé, estan pujats aquí sobre d'un camió amb totes aquestes persones que van a algun lloc de la ciutat com nosaltres. Veieu que tot això està pràcticament incomunicat i aquest és l'únic medi de transport doncs, que hem trobat per sort. Vull dir, Bangkok ara mateix és una ciutat fantasma. Vull dir, estic gravant aquest vídeo perquè veieu la gent que no estaven aquí la magnitud del desastre. Una abraçada des de Bangkok.ครับเดี๋ยวจอดให้นะครับไปครับไป Prometo, us juro que això que estic veient, que estic visquent ara juntament amb la meva dona i amb totes aquestes persones aquí, és bestial, és una cosa que és de ciència-ficció, de veritat, és que això... És que, de veritat, no em surten les paraules, això, la situació aquí és molt crítica. Jo no sé quantes setmanes, quants dies més podem estar així d'aquesta manera, però ja ho veureu. Bangkok, una ciutat de més de 10 milions de persones, està buida. Ja veieu com estan les carreteres. Aquest carrer on estem ara és un dels carrers més transitats de la ciutat de Bangkok. Ara està ple d'aigua, és un riu. Impressionant, de veritat, impressionant. Mireu, aquí hi ha una intersecció amb un carrer que es diu Ratxa de Pisek, també està negat d'aigua. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trajecte que estem fent no és més llarg de 4 quilòmetres. Evidentment, no sabem quanta estona trigarem. Arribarem segur, però és impossible dir l'estona que estarem aquí. Normalment és un trajecte no més llarg, tot depèn del trànsit en aquí a Bangkok, però és un trajecte no més llarg ไปแยกราชโยธินผ่านหน้าศาลอาญา mitja hora, ยืนรอรถ 40 ที่ minuts. ข้างๆป้อมนะครับจะมีรถเลี้ยวขวานะครับ Evidentment, avui en trigarem més. นี่ครับวงสว่างไปที่แยกราชโยธินจะมีรถเจ้าที่ทหารนะวงสว่างพระราม 7นะครับนู่นครับไปต้องไปรอที่แรกแต่แยกราชโยธินครับครับแยกราชโยธินไหนแยกเนเจอร์แหละครับอันเดียวกันรอตรงนั้นนะพี่ Aquest senyor que parla amb el micro aquest, és un policia, i va dient a la gent que bueno, el trajecte que fa aquest camió on estem pujats. Fa 4 anys que visc aquí a Tailàndia i de veritat que això que estic visquent ara aquí és una cosa inimaginable, de veritat. És inimaginable. És que està tot negat d'aigua, tot. No és que sigui només un carrer, tot. L'aigua ve de tot arreu. Mireu, ara tenen una barca on passen sempre cotxes, això és una carretera. Una cosa que tinc que dir, i ho dic amb el cor a la mà, sincerament, de veritat, ho dic molt sincerament, admiro el caràcter que tenen els tailandesos, la manera que tenen d'afrontar el problema. La situació és terrible i ells intenten estar sempre tranquils. No he trobat encara durant aquestes setmanes ningú cridant, posant-se nerviós, que va, just al contrari, tothom ajuda, tothom està calmat i així anem passant els dies. Vull dir, la cultura tailandesa en aquest aspecte és digna d'admirar, de veritat. Ara una noia. เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเพิ่งออกนะครับ Tot toca. ไม่มันไม่ยุบหรอกครับมันเป็นที่ว่านี่มันเป็นรถเทรลเลอร์ไม่ยุบหรอกครับ Adéu.